L'Unitat de Tractament Terapèutic de Salut Sexual Infantil neix l'any 2009. Està dirigida a tots aquells menors que han estat víctimes de salut sexual infantil, però que les seues famílies són protectores. Perquè quan una família no és protectora, és responsabilitat dels Consells Insulars. Què volen dir que una família és protectora? Jo crec que posant exemples s'entén millor, no? Per exemple, una situació de que un menor és abusat per un veïnat i la família és protectora perquè denuncien aquest veïnat perquè ha abusat aquest infant. Per tant, aquest infant rep una atenció terapèutica especial que li donem a través de Sutasi. Causa muchísima tranquilidad porque yo vine histérica, vine con muchísimos prejuicios por terapias anteriores que no me habían funcionado y venía pues con muchísima ansiedad, muchísimo miedo y muy reacia a todo lo que sería la terapia. He bloqueado todo lo que es el recuerdo y el suceso muchísimos años, muchísimos, y hasta entonces no lo había exteriorizado, no lo había hablado, y cuando empecé es una liberación muy grande. En el momento en el que lo cuentas, lo medio aceptas, y una frase que es para mí tatuada en la mente es que no se trata de lo que te pasó, no eres lo que te pasó, es algo que te ha pasado, pero que no te define. Y no se trata de evitarlo, evadirlo o aceptarlo, sino saber qué te ha pasado y que eso no te va a afectar y hacer todo lo posible para que no te afecte a tu día a día. Llavors nosaltres el que fem és treballar amb els més petits d'una forma més des del joc i els adolescents el treballem més des de la part més cognitiva perquè ells entenen millor el que ha passat. Sempre treballem en 4 àrees de la personalitat, que és l'àrea cognitiva, és a dir, del pensament, l'àrea també d'emocional, perquè aquests nens emocionalment a vegades tenen sensació de culpa o tenen molta ràbia o tenen una sensació també de molta tristesa pel que ha passat. Treballem també amb la part més física, vull dir això, que és el cos, i també en la part conductual. Cada un dels casos que entra en Eutasi és totalment únic. Perquè si no tractam aquestes nines, si no tractam aquests menors abusats, la seva sexualitat futura pot estar absolutament impregnada per aquest fet. I per tenir persones felices és innecessari invertir en aquest tipus de serveis. Va a ser algo largo, no es de un momento a otro, va a ser un proceso muy largo, muchas emociones, mucho dolor, mucho remover todo el pasado. Habrá alegrías porque vas a superarlo, no vas a vivir con ello toda tu vida. Aunque estés mucho tiempo, unos más, otros menos, porque es muy personal. Los terapeutas se implican muchísimo contigo, muchísimo. Y es como un flotador y sales porque sales. No vas a estar ahí toda tu vida, porque cuando te pasa piensas que no vas a volver a ver nada más que eso, pero sí hay muchísimo detrás, muchísimo que queda por vivir y que lo vas a vivir.